L'alcaldessa de Calella, Montserrat Candini, ha estat l'encarregada de donar el tret de sortida a una nova Oktoberfest amb el tradicional degullament del barril. Enguany arriba la 24a edició i s'espera que durant 3 setmanes passin unes 12.000 persones que beuran uns 40.000 litres de cervesa i consumiran els productes típics de la cuina alemanya. Montserrat Candini destaca que l'Oktoberfest és un esdeveniment plenament consolidat. Jo crec que un dels èxits que tenim nosaltres com a ciutat és ser capaços de tenir diferents propostes, no? El turisme esportiu, demà amb la Challenge, avui amb la Festa de la Cervesa, i tot això consolidant turisme familiar, turisme esportiu, diversitat cultural, consolidació de productes de que fa molts anys, com ara aquest del Festa de la Cervesa, i tot ajuda per la desestacionalització, pel dinamisme econòmic, perquè els carrers es vegin com es veuen avui, plens de gom a gom, perquè és la suma de la Challenge i de la Festa de la Cervesa, i per tant, com a ciutat, estem enormement orgullosos de que puguem ser anfitrions de tants esdeveniments i de tanta qualitat i tan bons. L'Oktoberfest es viu en un ambient relaxat, familiar i amb música de les bandes provenents d'Alemanya, Dinamarca o la República Txeca. Precisament, una de les novetats d'aquest any és l'augment de bandes musicals.